Històries d'Agres. La llegenda de la Mare de Déu del Castell d'Agres. La població d'Agres es troba als peus de la Serra de Mariola, en el seu verter nord. El nucli primitiu d'Agres, format per unes quantes cases i una torre, es remunta a l'època musulmana, encara que no es té documentació sobre l'assentament fins a l'any 1256, quan el rei Jaume I, en el seu nous que després la repoblessin. Però serà l'any 1484 quan la petita població d'Agres comença a sonar als annals de la història com a conseqüència d'un succés miraculós. Segons Arthur Lynn Schaffer, la matinada de l'1 de setembre de l'any 1484 es produeix un gran incendi a l'església parroquial de la Mare de Déu d'Alacant. La tradició conta que l'últim dia d'agost de 1484, després d'haver acompanyat a l'Eucaristia perquè un malalt rebés el viàtic amb els cofrats del Santíssim Sagrament, deixar una llum encesa a la parada tot del temple. En aquesta església es conserva una petita figura de la Mare de Déu, tallada en fusta, d'origen medieval. Segons la tradició, la imatge va poder sobreviure a l'incendi i va ser salvada per uns àngels que la portaven en volandes fora del lloc, ja i com narra el deán Don Vicente Bendicho a l'any 1640. La mateixa imatge de la Mare de Déu, que estava a l'altar major, va sortir il·lesa perquè des de les naus que van donar avís d'alguns que primer van arribar, van veure sobre el sostre de l'església, abans de desplomar-se, un gran globus de llum o resplendor que els consolava, diferent al que causaven les flames clareboires, la qual llum i globus resplendent s'absentar d'allí i la van tindre detinguda un gran espai de temps sobre el més alt de les torres i homenatge del castell. Alguns diuen que aquella llum va ser la que causava la Santíssima Mare de Déu, que havia en l'altar major al temps de l'incendi, que per ordenació divina va poder eixir i es va posar a la teulada de l'església. I d'allí, després que la imatge de la Nostra Senyora, que està en un convent de la vila d'Agres, a la muntanya. Un pastor local d'Agres, nomenat Gaspar Tomàs, banc d'un braç, pastava el seu bestiar a les properes del castell de la població. Al dia següent de l'incendi d'Alacant, va observar amb sorpresa alguna cosa que brillava, la talla romànica de la Mare de Déu, que sosté al nen en braços.
El pastor era molt conegut al poble i la Mare de Déu el va restituir el braç que li faltava perquè anunciés l'aparició de la mateixa en aquell lloc. El poble d'Agres, acompanyat per les autoritats civils i eclesiàstiques, pujà al castell d'Agres per baixar la imatge en processó fins a l'església parroquial del poble. Sense embarament, el dia següent, la imatge va tornar a aparèixer en el mateix lloc on l'havia trobat el pastor. Així, veient que aquest era el lloc on la Mare de Déu volia ser venerada, es va construir una xicoteta ermita per poder acollir l'imatge de la Mare de Déu. Aquest succés miraculós va ser conegut per tota la regió, arribant a convertir-se en un important centre de peregrinació. Els peregrins portaven un gran nombre d'exvots i donacions. Gràcies a això es decidí, posteriorment, lliurar la custòdia a l'Orde de Sant Francisc d'Assís. D'aquesta manera s'asseguraria la cura de la imatge, així com l'atenció i necessitats religioses dels visitants. Al setge de Giner de l'any 1578, el pare Jerónimo Vidal, guardià del convent de Bocairent, va prendre possessió de l'ermita, ampliant-se esta en una modesta església de planta basilical i estil renaixentista molt austera. A mitjans del segle XVII es va construir un convent per albergar a religiosos i una hospederia, i al final del segle XVIII, un gran sòcol ceràmic a cavall entre el barroc i el neoclassicisme, en el que es descriuen els numerosos aconteciments miraculosos que van acontéixer gràcies a la intersecció de la Mare de Déu i que serveix com a història gràfica d'Agres, el seu santuari, convent, castell i la Mare de Déu del mateix nom. Fonts: Wikipedia, any 2018.